estem en aquest nou format que us estem presentant i que estem intentant explorar, que és el format càpsula, on intentem parlar amb personatges, no? Amb persones en particular vinculades doncs, al món dels llibres, a les editorials, i no centrar-nos més en temes més generals, sinó concrets. Ara tenim l'oportunitat de poder parlar amb la Blanca. Bon dia. Bon dia, moltes gràcies. De fet, ja haureu pogut veure un episodi de dimarts amb elles, parlant sobre l'editorial Viena, però ara sí, com dèiem, ens centrarem més en el que és ella i en la seva tasca com a editora. Abans, a fora de càmeres, m'estaves explicant que, de fet, tu no vas estudiar una carrera d'Humanitats, sinó que et poses a dret. Com va aquest procés? Per què t'acabes posant en aquesta carrera i després desemboques, no, com a editora? Sí, bé, és com la gran pregunta, no? Perquè vaig estudiar dret, perquè a mi m'agradava molt les lletres, la literatura, la història i en general, però crec que és una cosa que s'ha donat molt, sobretot a Catalunya, és molt típica que si treies bones notes i se't donaven bé les lletres tocaven a dret, i de fet me'n recordo el dia que havia de decidir la tria de carreres quan estàvem omplint que ens quedava res per la selectivitat, just estava llegint allò que tal vegada s'esdevingué, d'Oliver, de Pere Quart, i vaig saber que ell havia estudiat dret i després havia estat editor. Vaig dir, bueno, sí, ho poder fer, jo també, era una nena molt xula amb 17 anys i vaig decidir, doncs, bueno, vaig fer dret, la carrera vaig fer a la Pompeu, que va ser una experiència molt maca perquè al final la Pompeu, doncs, és jo la Pompeu, no? Però sí que notava que no m'estava agradant tant com m'havia agradat, doncs, potser aquelles classes de literatura o d'història o de filosofia, i vaig començar a treballar d'advocada. Llavors el que ens va passar molt quan vam acabar la carrera és que tots els meus amics, que cap era de lletres, tots eren o d'enginyeries o arquitectura o farmàcia o advocats o d'ADE, doncs tots m'anaven comentant a la que acabes la carrera, que comences a tenir més temps entre que comences a treballar i tal, em demanaven llibres. Llavors em vaig adonar que quan deixava llibres breus els encantaven aquests tipus de l'Stephen Zweig, que te'ls llegeixes d'una tirada, que t'enganxen molt, que l'acabes i que em demanaven més. I en canvi quan els deixava altres llibres molt bons per mi, sincerament, perquè si no els hagués deixat, però que tenien 250, 300 pàgines, no me'ls tornaven, em deia una, o ja no els havia agradat tant, o me'ls tornaven que no els havien acabat, i em vaig quedar amb el rum-rum de dir, ostres, aquí, quin és el punt que tenen en comú aquests llibres? I vaig dir, ostres, són tots llibres breus. Llavors, després de 2 anys treballant com a advocada, va arribar un punt que vaig dir, prou, això no està fet per mi, o jo no estic feta per aquesta feina, i llavors vaig començar el màster d'edició de la Pompeu Fabra, també una experiència molt bonica, que a tothom que es vulgui dedicar al món de l'edició li recomano, i clar, com que jo ja venia doncs, després d'haver fet dret i després d'haver estat treballant doncs, al món de l'advocacia, vaig dir, bueno, si fas aquest canvi l'has de fer de debò, per tant, com una mica doncs, a matar, no? A fer-lo el màxim possible bé, i a més les classes jo m'ho vaig passar superbé, ho vaig disfrutar moltíssim, de cop, clar, classes que només parlaves de literatura i de l'edició, em va semblar un luxe brutal, no? I llavors ens van fer un treball de final de màster. Llavors, aquesta idea que tenia darrere, que portava temps rumiant-hi, vaig dir, ai, per què no fas això com a projecte, de fer una col·lecció on hi hagi tots aquests llibres que quan els deixes als teus amics els agrada tant. I llavors els primers dubtes van ser, ui, però aquests llibres potser ja estan tots editats, segur que no n'hi haurà tants. Llavors vaig començar a investigar una mica, em vaig adonar que el gènere de la novel·la era un gènere que estava totalment marginat. De fet, no tenim ni una paraula pròpia, fem servir el manlleu del francès, que és novel·la, o short story, o ara comencem a dir novel·la breu, que crec que és el més adequat en català, novel·la breu, però clar, hi havia un buit enorme per suplir, hi havia moltes obres sense editar. Entre d'altres hi havia un inèdit, per exemple, de l'Stevenson, que això em sembla molt fort. Hi havia encara alguns inèdits a l'Zweig, la majoria d'obres de fet de la col·lecció són inèdites, dels russos hi havia moltíssima cosa inèdita. Llavors, doncs, quan vaig acabar el projecte, jo ja el vaig fer pensant aquest projecte el voldré presentar a alguna editorial, i crec molt. El nom a més m'agradava molt, de Petits Plaers, troba que definia molt bé la filosofia darrere del projecte, de tornar a agafar el plaer de la lectura i la lectura com un moment de plaer i també doncs d'apropar els clàssics, perquè molta gent pensa que amb un clàssic no s'ho passarà bé i diu no, jo necessito una lectura que sigui un moment d'evasió, per tant agafo un llibre nou, i és ostres no, perquè realment
llegint que provi algú de llegir un Zweig, que és una evasió brutal, no? Llavors el que volia fer era aquesta evasió i una porta d'entrada també als clàssics, que això ha estat molt maco, que a vegades, bueno, ara comentàvem amb tu, que molta gent ha llegit, per exemple, un Chekhov o un Zweig o tal, i ja s'han animat amb tota l'obra, i això bueno, em fa moltíssima il·lusió, perquè és com una de les parts més boniques, no?, de la feina d'editora, que és obrir nous autors, però també noves cultures, perquè molta gent no s'havia atrevit mai amb els autors russos o amb els autors japonesos, i gràcies als petits n'han llegit un, n'han llegit tot i han dit, tu, doncs sí que puc jo amb la literatura japonesa o amb la russa, i quan algú t'envia que s'ha comprat doncs, Guerra i Pau perquè s'ha llegit un parell de petits, un de Turgenev i un de Chekhov, ostres, això també doncs, m'emociona molt, no? Llavors, bueno, tenia aquest projecte pensat i tenia molt clar també que el disseny havia de ser una cosa molt important, que volia que tingués una identitat molt pròpia, perquè tu quan anessis a la llibreria doncs ja els distingissis directament i poguessis agafar qualsevol de la col·lecció que diràs, mira, potser aquest llibre no ha estat la història que jo volia, però sé que hauré passat una bona estona, sé que és un llibre que m'haurà portat, que m'haurà fet créixer intel·lectualment, que hauré passat una estona interessant, no? Llavors, perquè el lector, el que els passava als meus amics quan anaven a la llibreria és que es veien desbordat amb l'oferta. Llavors, vale, doncs anem a posar les coses fàcils, anem a fer una col·lecció amb una estètica molt cuidada però que sigui molt identificable. Llavors, tots són superdiferents perquè quan els veus, clar, aquests dos, per exemple, no poden ser més diferents i en canvi tenen una estètica conjunta que tu quan els veus junts saps perfectament que són de la mateixa col·lecció i tothom sap quin és un petit plaer. Llavors doncs el vaig presentar el projecte a Viena. Hi havia molts llibres que de fet eren projectes de la Isabel aquí pel cercle però que per massa breu no acabaven d'encaixar, amb la qual quan va llegir la llista va ser com uau, perfecte, perquè va ser un maig total, o sigui, va ser com ostres, a més hi ha alguns autors que ja formaven part de la casa, era el lloc natural d'aquesta col·lecció i em van donar l'oportunitat, que molt agraïda, de poder fer la col·lecció. A més em van deixar continuar portant jo la direcció de la col·lecció, que a mi era una cosa que em feia il·lusió doncs, continuar-la jo, no només vendre el projecte i abandonar-lo, sinó continuar-lo portant jo, amb la qual doncs, puc continuar triant tots els títols, continuo triant la coberta, doncs els fragments de darrere, que una cosa que també per mi molt important era que jo estic molt cansada dels spoilers de les contres, una cosa que m'ha xapat molts llibres de dir no vull saber el final encara, i llavors nosaltres més posem un fragment que després hi ha un resum aquí, que no patiu, que si voleu un resum el tindreu, i també de la vida de l'autor, que això també ho fem, i poder triar això doncs, també per mi és molt important, i seguir doncs, tot el procés dels llibres, i a més a poc doncs, a Viena doncs, molt bé. Llavors vaig començar també a portar la premsa i les xarxes socials, que sobretot aquesta feina ens ha estat molt divertida, no? de poder apropar al públic més jove potser, o tot el públic en general, tot el procés d'edició, perquè a Viena jo crec que estan fent una feina espectacular des de fa molts anys, i simplement doncs, jo el que he fet és explicar-ho i que la gent ha començat a veure doncs, tota la feinada que hi ha darrere de l'edició, però quan saps tota la feina que hi ha i la passió que hi ha darrere, crec que també es crea doncs, una comunitat molt més bonica i una connexió, i que vols doncs, saber, bueno, al final entre dos llibres suposo que tries el que saps la història que té darrere, i que al final doncs, acabes agafant carinyo també a l'editorial i a la feina que fan aquestes persones. I després doncs, ara fa un any li vaig proposar a la Isabel Monzó començar a fundar el Club Victòria, perquè també tenia molt clar que aquestes obres està basat tot en obres de la literatura anglesa, i per mi són obres que clar, jo quan soc una mica més gran que vosaltres, la meva adolescència va ser pràcticament llegint obres de la literatura anglesa. Les recordo, doncs, als 14 em van regalar Jane Austen i des de llavors doncs, ha estat això. Vaig enganxar totes a les Bronte i companyia. I llavors el primer cop que vaig anar a Londres i vaig veure aquelles llibreries meravelloses que tenen i que tenien tots els meus llibres preferits en una sola col·lecció, amb una estètica preciosa, perquè més els anglesos editen com ningú, o sigui, és la nostra font d'inspiració, bueno, crec que es nota, no? Llavors, clar, vaig dir, ostres, va ser una cosa que se'm va quedar, i vaig dir, uau, com m'agradaria tenir això. I llavors, ara fa això un any i mig, vaig veure que Seny i Sentiment el vaig deixar una amiga, me'l va perdre, i vaig dir, bueno, doncs me'l torno a comprar perquè és un llibre que jo necessito a casa i a prop. I no hi era en català, vaig buscar, i la Isabel, no pot ser que no estigui, jo, Isabel, que no hi és, i llavors la setmana següent tal llibre tampoc hi és en català, tal llibre tampoc, i vam començar a fer la broma de la col·lecció de les victorianes, fins que un dia em va dir, bueno, Blanca, si ho fem-ho bé, en plan, sentem-nos, fem alguna cosa. Llavors vam decidir fer la col·lecció, li hem posat el nom de Club Victòria perquè volem que aboqui, perquè clar, no només hi haurà literatura victoriana, sinó que també hi ha una mica anterior i una mica posterior, perquè la Jane Austen, per exemple, Regència, i l'Em Foster doncs, ja és eduardià, la majoria de coses,
i el que volíem era doncs, abocar a tot el que tenim a l'imaginari comú de Victòria, però sent amplis, i el tema club perquè també volem que es torni a crear una mica la comunitat aquesta dels petits plaers, que això no són, aquestes col·leccions no són col·lecció d'un llibre, són una col·lecció que entenem com a completa en el concepte antic de col·lecció. Llavors que, bueno, com fas les col·leccions doncs vols tenir tots els següents números, no? I que el projecte també deixem doncs, el marge suficient que hi ha entre els llibres perquè el lector els pugui llegir, i quan acabis un doncs el natural és anar al següent, que no esteu obligats a comprar-los tots, però que ens agrada doncs, que el lector doncs, un cop acaba un pugui anar al següent, i s'ha creat aquesta comunitat darrere del Club Victòria i dels petits plaers, que això ha estat molt bonic, que això és una cosa doncs, que també hem d'agrair a les xarxes, perquè doncs, els lectors que potser sempre s'han trobat molt sols doncs, ara han trobat una comunitat i s'han fet clubs de lectura, i clar, quan enxampes que hi ha certes lectores que segueixes a Insta que han fet un club de lectura, dius, ostres, que maco, i l'estan comentant. Després amb unes altres també hem creat un club de lectura que comenten cada diumenge per Twitch. Llavors clar, és molt bonic quan veus que ja, doncs, a més, com hem començat a fer tot ja que hem fet la cosa victoriana, l'hem fet de debò, i hem dit, doncs, nosaltres, i molt femení, perquè quin problema hi ha, no?, en la nostra feminitat, i les noies doncs s'han posat la seva camisa de flors, o el seu vestit de flors, o la seva brusa victoriana, i amb el te, i a llegir Jane Austen, i em sembla meravellós. Llavors, ara que vam fer aquest dimarts la presentació, va ser molt bonic perquè quan va acabar la presentació doncs van venir moltes persones, també molts homes, que aquesta col·lecció també hi ha molts homes, però d'aquest club de lectura en concret la majoria són noies, i va ser molt bonic perquè entre elles no es coneixien i es van conèixer a la presentació, i portaven un mes i pico comentant seny i sentiment, i totes el que ens van agrair és que havien tingut una oportunitat de fer una comunitat. I, ostres, això és preciós. És una de les coses que més m'ha emocionat, perquè al final és el que dèiem, que la feina d'editor és recomanar llibres a uns amics que no coneixes, i quan els vas coneixent, doncs, ostres, que maco, no? També, i per mi és la feina somiada, i jo estic molt contenta perquè per mi és la millor feina del món, i tenir l'oportunitat de fer-la en una editorial que treballen tan bé i que a més m'han donat molta marge i molta llibertat, i que potser jo soc una mica que fico en que vull certs detalls, i que un dia abans de una impremta, no, Isabel, ho hem de canviar tot 2 mil·límetres a l'esquerra. Bueno, doncs canviem-ho. Si ho has de veure així, doncs clar, això és un luxe, la veritat. Clar, perquè precisament, no? O sigui, és un llibre de proximitat, no? Ara que està tan de moda, el fet de poder anar al producte, conèixer, l'entendre'l, i clarament, o sigui, penso que és un retrat del que sou vosaltres i el que has aconseguit, no? El que heu aconseguit amb el que són doncs, tant Club Victòria com Petits Plaers, però també per això, perquè la feina que comentaves, no? A nivell de xarxes socials, que és el fet d'aproximar-se encara més també a aquest grup de gent potser més jove o no tan jove, no? Però que està també abocat al que serien les xarxes socials, perquè és això, ens has transmès, i crec que això és el punt, no? Aquesta passió per l'edició. Quin és... Clar, explica'ns, perquè clar, nosaltres rebem, no? No sé si l'ensenyes, que o sigui, el rebem emmaquetat, posat, tot ben posat, però realment no sabem, no? Un lector normal que no és potser tant d'humanitats no coneix. Per tant, clar, quin paper tens tu en el que és l'edició del llibre, no? Per exemple, no? Enseny i sentiment. Com va, no? De l'inici al final? Sí, per exemple, enseny i sentiment, clar, és molt diferent treballar amb autors vius que amb morts. Els morts són més còmodes perquè mai es queixen, però a part d'això, clar, el text aquest, normalment la primera cosa que he de fer un cop jo trio els textos, doncs aquestes dues col·leccions, bueno, que està en consens amb la Isabel, però un cop he triat els textos, doncs he de decidir el traductor, o a vegades s'han de contractar drets. El Club Victòria, doncs, per exemple, l'Em Fuster va morir molt tard, va viure 100 anys, llavors ell li hem hagut de contractar els drets, també doncs, hi ha la part de parlar amb la persona que ens porta els drets, llavors s'ha de fer, un cop tens els drets o si no et cal, doncs et saltes aquest pas, s'ha de fer la traducció, s'ha de triar doncs, el traductor, doncs, quadrar-li els horaris, que tot també et vagi bé, d'entrega, en aquest cas la traducció era el Xavier Pàmies, jo ja l'havia llegida, que era la primera, llavors quan tens una traducció del Xavier Pàmies doncs l'agafes aquella perquè normalment està molt bé, i llavors li vam proposar recuperar la traducció. Llavors un cop això, aquí clar, Enseny i sentiment a més va ser el primer de la col·lecció, llavors ja penses una mica en tot com serà doncs, tota l'estètica de la col·lecció, perquè clar, també aquest llibre per exemple és bastant gruixut, però hi ha d'altres que seran més fins, llavors quan penses en el llom
un ha de pensar que potser a tu et queda bé en aquest llom tan gruixut, però després ha de quedar bé amb un llom fi, perquè si no els marges, no potser haguéssim fet la lletra molt més gran, però llavors vam haver de maquetar alguns molt més petits, o sigui, en proves, perquè si no, doncs se te'n pot anar bastant tot, no? Llavors, clar, és molt divertit al principi, també fa una mica de por perquè tens en realitat com una pàgina en blanc, no? Pots fer el que tu vulguis amb aquella edició. En aquest cas, doncs, el primer que et proposen sempre els dissenyadors, nosaltres tenim un dissenyador que jo estic molt feliç, que és l'Andy Nogueron, que per mi és un crac, però clar, el primer que et presenten sempre quan dius una cosa clàssica és el típic amb el quadre de la senyora Lànguida. Jo, per exemple, això no ho volia. Tenia molt clar, potser per obsessió amb les edicions angleses, que jo volia una cosa molt més abstracta i a poder ser doncs, floral i sense renunciar doncs, a vegades més femení, a vegades menys, però sense renunciar a les flors, perquè em semblava una mica ridícul, no?, aquest estigma a les flors. I en aquest cas, doncs, per exemple, també vam haver de triar el logo, que això va ser molt divertit, també com que va ser una col·lecció que va néixer entre te i te, com que les protagonistes, perquè nosaltres ens estem moltes hores, llavors també prenem molt de te, les protagonistes prenen te, sempre és com el cine tacites, s'ha relacionat molt amb això, doncs vam tenir clar que havia de ser la tatera, doncs fins a arribar a aquesta tatera hi ha moltes proves que, bueno, si voleu després us l'ensenyo si les voleu penjar, perquè eren molt eclèctiques fins que vam arribar a aquesta, que a mi em sembla encantadora, però va ser un procés llarg, el nom, doncs també el logo, també doncs, triar les lletres de tot. Per exemple, nosaltres teníem molt clar, tant la Isabel com jo, que volíem que fos una lletra de pal, perquè si aquí s'hi poses una lletra com la que vam posar aquí, aquesta cursiva tan bonica amb la serifa, ostres, t'hagués quedat aquí entre les flors, un tal, el bordat, és que molt agobiant. Llavors hi ha moltes coses al final, a l'hora de l'edició, que has d'anar pensant. Volíem que fos el cercle perquè et lliga amb l'altra col·lecció emblemàtica, el cercle, però alhora vam fer el punt aquest de que tingués un bordat al voltant, perquè per una banda sembla doncs, quan poses una tassa de te o una tatera, doncs el tapete, i alhora evoca que les senyores aquestes pobres havien d'estar cosint tot el dia perquè no tenien drets i no podien treballar, amb la qual és l'única cosa que podien fer. Llavors evoca doncs, aquestes dues coses també, triar els marges, triar els capítols. En aquest llibre, a més, és que la Isabel i jo vam dir, ho estem fent, que és el nostre projecte, o sigui, ser editor és fantàstic, però poder editar Jane Austen o aquests autors clàssics, les Brontes, que és un somni, o sigui, és el somni fet realitat, no? Llavors, ja que ho fèiem, vam dir, anem-nos a passar molt bé. Llavors, vam revisar moltes edicions angleses i, per exemple, doncs aquí té sempre els puntets, que això només ho hem vist en edicions angleses, que ens encanta, al cap de capítol, que recorden doncs, a les reixes de les mencions de les protagonistes. Aquí també té uns detalls, els marges estan tots molt comptats, aquí hem recuperat certes normes que no s'estan seguint molt, de que ha de començar a la línia 6, els capítols han d'acabar sempre amb la pàgina en blanc, allò de que aquí no pot començar el següent capítol. Hem intentat doncs, mantenir totes aquestes normes, a part una altra cosa, que això ja va ser una cosa que jo vaig passar molt bé, és de dir, clar, nosaltres la contra vam voler que fos llisa, perquè, no sé, jo aquesta edició, vull dir, no sé, si vas a Jane Austen ja saps qui és Jane Austen, no cal que t'expliqui jo qui és Jane Austen i de què va ser Sentiment. Llavors vam voler fer la contra llisa, la contra coberta, però al final sí que s'ha de fer, sí que has de fer un resum i una petita bio, llavors l'hem fet aquí, i pues, el que m'afeu, que és el perfil de la Jane Austen. Són alguns dels detallets, és una cosa que ens hem passat molt, molt, molt bé fent-la. A més, és un llibre que passa moltes revisions. Bueno, també el llom també és una part que també és molt divertida, perquè això va ser un error de muntatge, que ho vam doblegar malament, la Isabel ho va doblegar malament, però em diu, Blanca, vine, que crec que ha quedat molt millor. Dic, ostres, és veritat, perquè després quan poses dos junts pues es veuen els dos marges, saps? Perquè si no hagués quedat amb els llums blancs era com, ostres, una col·lecció que per davant és supercolorida, però després et queden tots aquí uns llums blancs que no tenen superanodins, no? I també vam dir, doncs el que havia d'anar per sota, doncs una de les flors, una de les llimones, algú ho passem per dalt perquè quedi més vistós. Llavors la gràcia intentarem de que quan portis 3 o 4 doncs et quedin molt macos, no? A la lleixa. I llavors per una banda hi ha aquestes feines d'edició, més doncs, de triar el catàleg, també doncs, el catàleg ha de tenir una coherència interna, o també doncs, hi ha obres doncs, que no pots repetir, bueno, a mi no m'agrada repetir l'autor 2 vegades seguides, o 2 obres que són d'autors diferents però que s'assemblen molt, i això a vegades em passa molt als petits plaers amb autors que potser són de diferents puntes del món però que les històries recorden molt, llavors també les has d'anar distribuint, o hi ha certes vegades que són coses de picardia, doncs el viatge l'has de posar abans de l'estiu, perquè t'aboca l'estiu, hi ha cosetes d'aquestes a l'hora de fer el catàleg, o el festí de Bet havia de sortir sí o sí per Nadal, perquè tota ella doncs, és molt nadalenca, és un festí,
té aquestes parts de fons del catàleg que jo m'ho passo molt, molt bé, a mi em sembla divertidíssim fer el catàleg, ara també doncs, requereix moltes lectures i ser molt sincer amb tu mateix, perquè tu tens un compromís amb el lector molt important, i jo per mi el més important de la meva feina és el meu compromís amb el lector i no vendre-li mai gat per llebre. Llavors, jo una obra, per molt, a vegades he hagut de dir que no a grans autors, bueno, ells no s'han ofès perquè estan morts, però a vegades he hagut de dir que no a autors que són molt bons, i una obra potser inèdita en català, però jo pensava que aquesta obra en realitat no està enganxant al lector del segle XXI, i a vegades has de renunciar o a coses que dic, a mi m'ha agradat molt, però això li agradarà a altres persones de perfils molt diferents, i dir, no, sigues sincera, no. Doncs a Blanca Pujals, moltíssimes gràcies. Crec que has aconseguit, no, poder aproximar-nos, no, des de fora el que és la tasca de l'editora, que sovint ens queda tan llunyana, no? Perquè veiem, bueno, sí, hi ha una editorial, però veiem el llibre i no veiem tota la feina que hi ha darrere, i a més penso que és això, que és una feina, o si més no, el que ens has transmès, apassionant, no? I fins i tot, o pel que entenc, totalment vocacional en el teu cas. Per tant, moltes gràcies, i nosaltres des de Mentre simplement animar-vos a aquestes dues col·leccions que la Blanca doncs, ha dedicat tant de temps, no? Que ho comentàvem, aquest Club Victòria, amb aquestes dues primeres edicions. No sé si ara en vindrà alguna més que ens puguis avançar. Sí, abans de l'estiu tindrem un inèdit de la Hudson Burnett que es diu La formació una marquesa, i aquesta tardor tindrem Agnes Grey de l'Anne Bronte. Doncs nosaltres l'esperarem amb els braços ben oberts, i també els petits plaers que ja els teniu ben coneguts, que de fet també vam fer un episodi al mes de setembre que podeu recuperar. Per tant, moltíssimes gràcies, Blanca, per haver-nos dedicat aquesta estona. A nosaltres ens ha fet molta il·lusió i et seguirem per les xarxes i per tot arreu, i tot el que facis endavant. A vosaltres, i molt bona feina, de debò.